Benvinguts a aquest viatge per descobrir el vostre poder interior. Un viatge que transformarà la vostra vida de manera espectacular. Cada un de nosaltres té un potent poder amagat. Un poder que pot canviar la vostra manera de veure el món. Però, com podem trobar aquest poder? La resposta és a dins nostre. Només cal mirar cap a dins i escoltar la nostra veu interior. Imagina que el teu cos és un temple. Un temple ple de llum, d'energia i de saviesa. És aquesta llum la que necessites per il·luminar la teva vida. Permet que aquesta llum et guiï. Deixa-la entrar en la teva vida i canviarà la teva perspectiva. Convertiràs els teus somnis en realitat. Finalment, recorda sempre que el poder està en el teu interior. No busquis fora el que ja tens a dins. Només has de creure en tu mateix. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge de descobriment interior. Esperem que hagis trobat el teu poder i que tinguis una vida plena d'amor i felicitat.